Desgraciats en el joc, enganxats en l'amor. És cansat. És tot tan surreal i sin embargo no quiero terminar. No existe nadie que pueda... Musical de petit format, però no tant. Musical diferent. Molt més del que diu i sembla. Musical que té el mèrit d'haver arrencat en una sala emergent, l'Almeria Teatre de Barcelona. Musical que després ha fet les Amèriques a Madrid durant una llarga temporada. Musical que ha estat reconegut pels espectadors catalans amb un dels Premis Butaca. Musical que va ser considerat el millor espectacle de teatre del 2010 en l'edició dels Premis Max. Aquest és el currículum fins ara d'aquesta creació conjunta de Ferran González i Alicia Serrat, que treballen plegats des de fa anys i que han estat també els autors de nombroses bandes sonores d'espectacles familiars del Jove Teatre Regina. Amb Pegados, una part de surrealisme i una altra de trapelleria juvenil, s'apleguen en un espectacle que, tot i que reposa essencialment en la partitura musical, té també una part d'escenes intermèdies de diàleg i una altra de coqueteria humorística, que donen l'oportunitat a la parella protagonista de fer els canvis oportuns en la seva estrambòtica situació. Aparellats en l'acte sexual als lavabos d'una discoteca, un estrany acoblament no permet que se'n desfacin. Això sol ja crea un estat insòlid que fuig de qualsevol realisme i que només té referència en el món animal, comparació que fa de mal fer, però és inevitable. La parella en qüestió, doncs, ha de recórrer a urgències on, pretesament, el metge de guàrdia els visitarà i posarà remei al seu acoblament. I és a la sala d'urgències, en una llitera, on l'acció de la trama musical es desenvoluparà des d'aleshores. El musical compta amb quatre intèrprets, la parella protagonista del cas sexual sense precedents, el metge, que fa de pianista, i mata l'estona també, intentant trobar on és Wally en l'àlbum d'aquest personatge, i una infermera, que, després d'introduir els espectadors en situació, crearà algunes de les escenes que, cap a la segona part de l'hora i mitja de l'espectacle, pugen de to i, encertadament, construeixen una acció paral·lela a la principal amb una mirada irònica del musical sobre el gènere del teatre musical. La relació que s'estableix entre la parella protagonista va de menys a més, del menyspreu a l'amor, de l'odi a l'estimació, de la guerra a la pau. I és que, en el fons, no serà el gremi de la medicina el que posarà solució clínica a l'estrany cas, sinó que, com en un antic conte de la Bella Dorment, un petó és suficient per desfer el malefici. I té alguna cosa a veure el rellotge de paret que no es mou de l'hora de les dues? El temps de Pegados vol ser un temps virtual, inexistent, comprensible només des de l'acte sexual de la parella? Un repertori de lletres picaresques, a vegades amb segona intenció, en algun moment podrien semblar pròpies dels temps inicials de l'antic cafè-concert del petit Moulin Rouge del Paral·lel, amb una bona partitura de peces enganxadisses i embullades al macro musical, fa que els espectadors entrin en una comèdia que no els serà explicada amb excés de detalls, sinó que caldrà que la vagin confegint amb el que els dos personatges principals mostren i el que la imaginació hi afegeix. Acompanyament pianístic, bata blanca sense gaires ganes d'exercir de metge, immers en el teclat i el seu bali, i espaterrant viscòmica del paper de la infermera, fent-ne de tots colors. La més sonada, el passi en bicicleta de lloguer per quedar bé amb un pretès espònsor de l'espectacle, però també fent de mare del noi i de mare de la noia, canviant cada dos per tres de perruca i vestuari, a petició i conveniència dels dos protagonistes, perquè, irònicament, la companyia no arriba a poder tenir més intèrprets.
Escenes que fan que, a causa de l'obligatòria situació gairebé estàtica dels dos protagonistes, per les circumstàncies físiques exposades, malgrat els seus meritoris esforços acrobàtics per canviar de posició amb permís del Kama Sutra, el musical no només supera el perillós hàndicap de temps mort, sinó que fa que això el potenciï.